comissions que llegiran també textos propis sobre el tema. Llavors, podeu anar passant per aquí, o us passo el micro. Natural dels ports, pel seu equip gestor, pel seu director i per la resta de parcs naturals i espais. La destitució del director del Parc Natural dels Ports i el segrest d'aquest parc tècnic i de conservació del parc natural per davant dels interessos partidistes i econòmics. Posi traves als interessos dels qui volen treure profit del parc natural, del delegat del govern de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, del director del Servei Territorial del Departament i empresaris a qui estan sotmetent el parc natural i el seu equip gestor. Els del país han signat un manifest demanant la rectificació per part dels 4 treballadors i treballadores de la mateixa direcció general. També, molt important, són també les cartes d'entitats internacionals que donen suport a la tasca de sempre ha sigut molt precària, amb manca de recursos i de pressupost. Ara, aquesta queda reflectida en l'actual proposta de pressupostos de la Generalitat, que els pressupostos per a aquesta direcció general augmentarien fins als 100 milions. Aquest és un avís a navegants que no podem permetre. Molt bé. Ara, també havíem pensat que si hi ha veïns i veïnes o